Bueno, carbó. Això és mirant al nord-nord-est. Ara fotut un llamp rere la mola. La tempesta venia com si éssim d'on miro ara cap a mi i s'està desviant cap a l'esquerra. Un clàssic. Montserrat i, per tant, amigo Agustín, vas a pillar cacho. Un clàssic. Vamos, la veremos pasar por el oeste.